Vull que fem un muntatge. És un encàrrec que m'han fet a mi, vull dir, me l'han fet, sóc jo. És un teatre important. Tenim carta blanca. Què vols dir, carta blanca? Sí, el que calgui, el que sigui, el que es vulgui. Ha de ser un espectacle diferent. S'ha d'acabar, aquest s'ha d'acabar.